Bona tarda a tothom, benvinguts en aquesta darrera sessió del curs sobre diàlegs a Pedralbes. Presentaré molt breument el tema, també els ponents, com fem habitualment. Avui hem posat l'aire condicionat, a l'última sessió vam tenir una mica de xafogó i avui fa encara una mica més de calor. Per tant, esperem que estigueu confortables i que l'acte que heu triat realment us complagui. Jo crec que tenim totes les condicions òptimes perquè sigui plaent intel·lectualment, com a mínim. El tema és les noves formes de religiositat, les noves formes d'espiritualitat. I la veritat, jo crec que tenim dues persones idònies per reflexionar sobre això des d'enfocs molt distints. Sobretot el que es tractarà de pensar és de posar en qüestió determinats tòpics o estereotips que tenim, especialment respecte al consum del que en diem les noves formes de religió, les noves formes de religiositat, de què estem parlant quan parlem d'aquestes noves formes, a què ens estem referint quan diem noves formes d'espiritualitat, perquè sobre aquesta matèria realment hi ha uns tòpics que es repeteixen mecànicament i que es fa difícil aleshores reconèixer realitats que no qualifiquem com a experiències religioses o de religiositat i no obstant això ho podrien ser o fins i tot ho són. Per tant, el que us animo és, per seguir la sessió, posar molt en qüestió determinades afirmacions o sentències que fem sobre el que és religiositat, sobre el que és espiritualitat, i escoltar molt bé els dos ponents que tal vegada ens posaran en qüestió molt del que habitualment diem. Després també vull, en aquesta introducció, fer referència a una experiència que jo faig cada any amb els meus alumnes. Fa 25 anys que ensenyo i, per tant, he acumulat ja molta expertesa ensenyant. Els hi faig sempre fer allò que en diem una piràmide axiològica, una piràmide de valors, i que la raonin. Els dono un conjunt de paraules i els faig ordenar, de tal manera que a la punta de la piràmide posin aquella que és més valuosa per ells, allò que és més rellevant en les seves vides i per què, i a la base de la piràmide allò que és menys significatiu, allò que podria ser molt prescindible en les seves vides. I cada any poso les mateixes paraules i any rere any, en 25 anys, gairebé les piràmides són idèntiques. Quan sumo les dels diferents alumnes acaben apareixent piràmides molt semblants o idèntiques. Entre aquests mots hi ha la paraula família, hi ha la paraula treball, hi ha la paraula amistat, hi ha la paraula salut, hi ha la paraula sexe. Però mai oblido dues paraules, que són la paraula pàtria i la paraula religió. I es poden imaginar quin lloc ocupen aquestes dues paraules en les piràmides de valors del segment 18-25 anys. Reiteradament en un quart de segle, pàtria i religió al final. Ara, llavors, jo els pregunto, què enteneu per religió? I com és que està tan avall? I no obstant això, el valor família, que és un valor tradicional, ocupa el primer lloc de la piràmide. Com s'explica? Què enteneu per família i per què és tan rellevant per vosaltres la família i tan absolutament irrellevant la pàtria? No dic quina, dic pàtria, i tampoc dic quina religió ni què és religiositat. Senzillament dic religió. I en canvi, entre els nostres ponents, especialment la doctora Griera hi ha treballat, el que observem és que hi ha consum de formes d'espiritualitat i de religiositat que molt sovint no en diem oficialment religió o religió institucional o religió reglada o religió tradicional i que en canvi realment té un seguiment i un interès i una estimulació molt interessant per a aquests col·lectius. Però quan han d'endreçar aquests valors amb aquests mots, últim, reiteradament religió, es tira molt penúltim en pàtria, que ocupen els dos llocs, diguem-ne, de baix de la piràmide. Llavors, qui ens ajudarà a fer aquesta reflexió? A la meva dreta tinc la doctora Mar Griera, que ella és doctora en Sociologia, Universitat Autònoma, també va ampliar estudis a l'estranger, i actualment dirigeix l'ISOR, que són unes sigles que coneixem al món acadèmic, que és Investigacions Sociològiques en Religió o de Religió, un institut d'investigació sociològica en religió. Això pertany a un petit
subconjunt dels sociòlegs, que són els sociòlegs de la religió, que hi ha referents immensos a la història d'Occident. L'Ísor és el que ella ara dirigeix, però a més ella ensenya a l'Autònoma i ha publicat força textos sobre aquesta temàtica, treballant amb mostres i, per tant, a partir d'allò que en diem evidències empíriques i no intuïcions que un pot tenir senzillament en un despatx, sinó a partir de contrastar determinades preguntes i contrastar les seves hipòtesis en el terreny de joc, en el camp de joc. Un dels seus textos, precisament, és el consum de la religiositat en els joves, que va mereixer un premi, que és el Roger Duo Castella, si no recordo malament, i per tant tenim una persona molt idònia per fer-nos un mapa. Parlant de mapes, també fa mapes, juntament amb la Direcció General d'Afers Religiosos, sobre la diversitat religiosa que tenim al país, i és un servei extraordinari que fa per tenir una visió de la pluralitat d'opcions religioses, de centres de culte, que estan en el nostre país i que estan emergent amb molta força. Els mapes de la diversitat religiosa per ajuntaments, per comarques, organitzat de tal manera que tenim un coneixement de realment quina diversitat hi ha. Jo l'agraeixo molt que hagi vingut, especialment en aquest període de juny, que tenim exàmens, tenim tribunals, tenim moltíssima activitat. I a la meva esquerra tinc per altra banda, bon amic, que és el doctor Josep Oton. Ell és professor d'Història a l'institut i, a més reivindica la seva condició de docent i de docent de la història i especialment d'una franja d'edat que són adolescents i postadolescents. Però també és professor a l'Institut Superior de Ciències Religioses de Barcelona, el que coneixem com ISCREP. Ha publicat molts textos, va fer la tesi doctoral sobre una filòsofa i mística, que és la Simone Weil, conegut per moltes persones d'aquí. Va tenir la dissort de morir a 34 anys d'edat, però jo diria que estic al costat d'una persona que la coneix potser tal vegada la que coneix millor aquesta figura del país o de les que la coneix millor, Simone Weil. Bona part d'aquesta obra l'ha publicat, entre altres cops, a l'editorial Fragmente i en altres editorials i ha reconegut també, ha estat reconegut en diversos premis d'assaig del nostre país. I darrerament s'ha iniciat també en el terreny de la narrativa. De fet, ja fa temps, però ha fet una novel·la que ha tingut un cert eco i que recomano, que és Laberintia, amb aquest nom llatí, novel·la ubicada en el món medieval i que té molt ganxo, té molt estímul i pot interessar molt a persones d'aquí de cara a lectures d'estiuenques. No són lectures farragoses, sinó estiuenques. Doncs us agraeixo molt la presència, dono en primer lloc la paraula a la doctora Mar Griera i comencem. Endavant, Mar. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que és un plaer estar en aquest escenari tan bonic que sembla que estiguis en una mena d'illa al mig de Barcelona i ho fa tot molt més fàcil. Com comentava el doctor Torralba, jo soc sociòloga i per tant les meves recerques sempre parteixen de recerca empírica, d'investigacions empíriques, és a dir, el que jo investigo depèn d'una aproximació al terreny. I quan avui pensava com els hi puc explicar, com puc traslladar les recerques sobre les noves formes de religiositat, pensava que aquest era un tema complicat per una raó molt simple. Hi ha molt poca gent que digui jo soc creient de les noves formes de religiositat. Si jo pregunto qui és protestant, qui és budista, qui és catòlic, qui és ateu, hi ha gent que pot aixecar la mà. Si jo pregunto qui són aquells que creuen o que practiquen les noves formes de religiositat, potser cada vegada més gent s'identificarà, però és difícil trobar aquest tipus de perfil. Llavors, una mica el que jo tenia intenció de traslladar-vos és fer-vos un petit model del tipus ideal de persona que hem trobat a les nostres recerques que segueix o creu en les noves formes de religiositat, per passar després a entendre una mica més què hi ha aquí al darrere. Què hi ha al darrere a partir de les tres paraules que ho conformen. Noves, per què noves? Formes, per què formes? Perquè parlem de formes. I religiositat, perquè parlem de religiositat i no de religió, per exemple. Clar, de qui parlem? Qui són aquests que creuen en les noves formes de religiositat? Doncs un exemple de tres recerques diferents. La primera recerca és una que, com comentaven, vaig fer a finals del 99, principis del 2000, que era una recerca sobre joves i religiositat. Jo el que m'intrigava, el que volia conèixer era en què creuen els joves, és a dir, tot aquest tipus de joves que diuen que no són catòlics, però que també diuen que no són ateus.
que els hi pregunten per la religió i són més aviat indiferents o aliens, però que els hi parlen d'espiritualitat i diuen ah, bé, o els hi parlen d'energies, i tots parlen d'energies i sembla que tothom sàpiga què és això de l'energia, o els hi proposes anar a meditar. Jo parlàvem d'alumnes, els meus alumnes de Sociologia de la Religió els obligo a triar una religió, anar als cultes o a missa o... Penseu que, evidentment, el que té més èxit és la meditació o les experiències d'aquest tipus de coses. Per tant, en aquesta recerca, un prototip, un ideal, és, per exemple, el cas d'una noia. Una noia d'uns 35, 36, una noia que havia estat, ho havia deixat amb la parella de tota la vida, havia estat viatjant, treballadora social, va començar a fer reiki, del reiki va passar al ioga, del ioga es va fer vegetariana, de ser vegetariana va passar a un curs de creixement personal, després va anar a un curs de xamanisme, als estius se n'anava a la Índia a un ashram. Tota la seva vida, en certa manera, girava entorn d'un seguit d'activitats que podem agrupar sota el títol de nova espiritualitat, d'espiritualitat d'estil oriental, que no tenim una etiqueta clara, però que realment la seva vida girava entorn d'això. No era només que anés a ioga de 7 a 8, sinó que implicava un canvi vital. Aquesta noia, quan jo la vaig entrevistar, li vaig dir estic fent una recerca sobre religió. Va dir, doncs no et puc ajudar. No em pots ajudar? Diu, no, jo no soc religiosa. Dic, com que no? Dic, però... No, això és espiritualitat. Hi ha realment una frontera per ella, interna, entre el que era religió i espiritualitat. En termes sociològics és molt difícil distingir la vida d'aquesta noia de la vida d'una persona, per exemple, que segueix la fe catòlica, perquè en tots els àmbits vitals tenia una influència. Aquest era un model i un model que veiem reproduït i que ara en els meus estudiants d'aquesta edat, entre 18 i 25 anys, és força freqüent. Mediten, un dia van aquí, un dia van allà, sense grans fidelitats, però amb una certa comoditat amb aquest univers espiritual. Un altre exemple molt diferent és el que extrec d'una tesi doctoral, que és la tesi doctoral de l'Anna Clot, que és una noia que li dirigeixo la tesi. És una tesi molt bonica sobre el monestir de Montserrat, el monestir de dones de Montserrat, i ella sobretot es fixava en l'hostatgeria. Qui va a l'hostatgeria del monestir? I ella, clar, el primer dia va entrar a l'hostatgeria i s'imaginava que es trobaria persones que s'identificaven com a catòliques. Clar, mica en mica anar parlant, la primera visita, després del primer cap de setmana fent treball a camp, va venir i em diu, Mar, és que no em quallen les coses. Dic, no, què és el que passa, no? Diu, és que cada vegada em trobo més gent que em diu que va al monestir, que s'està un cap de setmana, que s'està una setmana, però que això del catolicisme, que sí, que potser, però que ni fred ni calor, que tenen una mena de vincle emocional, que és la religió dels pares, que és la religió de la família, que és el que hi ha hagut a la seva trajectòria vital, però que elles van a Montserrat a buscar una altra cosa, van a buscar una certa espiritualitat i, a més, van a Montserrat no només a contemplar la natura, sinó que en moltes ocasions a fer cursos determinats, cursos de focusing, EFT, tècniques diverses que s'engloben dintre aquest món espiritual terapèutic. Clar, és un perfil molt diferent de la noia jove que diu religió, que diu, mira, catolicisme ni fred ni calor, però jo busco una altra explicació, el complemento, el transformo, l'entenc d'una altra manera. I el tercer perfil és molt diferent. El tercer és d'una recerca que hem estat fent el darrer any a la presó. Vam fer primer al centre penitenciari de Brians, després a la Model, i ara una altra vegada torno a començar al centre penitenciari de Brians. Aquesta és una recerca sobre el ioga a la presó. Jo vaig començar fent recerca a la presó per investigar sobre diversitat religiosa. Investigava sobre islam, protestantisme a la presó. I mentre investigava sobre aquestes coses, em va sorprendre un dia que vaig entrevistar un capellà que estava molt enfadat. I dic, què li passa? Diu, és que han programat el ioga a la mateixa hora que la missa. Diu, doncs que he perdut molts fidels, perquè molta gent prefereix anar a ioga que a la missa. I l'home estava molt enfadat i vaig començar a preguntar a la presó, escolta, això del ioga? I, clar, primer de tot, el problema disciplinar de fronteres, perquè preguntes de ioga si fas recerca de religió. Això és una tècnica de salut i física.
Però bé, vaig aconseguir anar preguntant, vaig haver de demanar múltiples permisos perquè canviar la recerca i al final he pogut estar investigant. Penseu que en presons com, per exemple, Brians, aquest estiu s'ha fet una quarantena de ioga, 40 dies seguits, amb una mena de, ells en diuen la cúpula, que era una mena de tenda al mig del pati de la presó de Brians, on els interns feien 40 dies seguits 3 hores de ioga, voluntàriament, és a dir, hi ha llista d'espera per fer ioga. Jo els hi preguntava, què és això del ioga pels interns? Clar, des del punt de vista de les autoritats penitenciàries, el ioga és una activitat física, terapèutica i punt. El que passa que quan preguntem als interns, quan preguntem a aquells que fan ioga què els implica això de fer ioga, quins canvis els hi suposa, el ioga és viscut en termes espirituals, és a dir, en la majoria d'ocasions és l'exercici físic del ioga, la meditació, a més en molts casos és Kundalini Yoga, que estigui familiaritzat amb el ioga podrà conèixer una mica, diu, ens porta a una interioritat, una espiritualitat, a un coneixement més enllà, a entendre, a més, el pas de la presó en uns altres termes. És a dir, en certa manera, la pràctica del ioga, unit també a tot el que comporta, perquè evidentment no és només anar allà i fer les asanes, és les xerrades amb els professors, les lectures associades, l'intercanvi de llibres, llibres que van des de el Bhagavad Gita fins a Paulo Coelho. És a dir, suposo que coneixeu, Paulo Coelho, aquest tipus d'escriptors que conformen tot un univers espiritual, terapèutic, en certa manera, té una influència important en la seva vida quotidiana. Clar, això són 3 exemples molt diferents, des de la noia jove que cerca, que busca, la dona una mica més gran, que en certa manera es reconcilia amb el catolicisme a partir d'una lectura diferent, i l'intern, el noi jove d'una presó que, a més, llavors si jo li pregunto, per tu ets religiós o no, vol dir que no ets catòlic? Si fas, em diu, no sé, la pregunta no és pertinent, és a dir, no li sona la pregunta, no li ressona. Què tenen en comú aquestes 3 persones? Què podem explicar? Jo pensava, en certa manera ho podem explicar a través de les pròpies paraules, de nova forma de religiositat. Nova, per què nova? Des de quan sorgeix això? Clar, tenim una tradició antiga i a més a Catalunya és molt desconegut, per exemple, tot el moviment espiritista, naturista, teosòfic, que té un pes fonamental entre el tombant del segle XIX i XX. El que passa que, en certa manera, avui dia apareix una espiritualitat que és molt filla del moment actual, filla d'un moment que es caracteritza per què? Es caracteritza per la pèrdua del monopoli religiós de l'Església Catòlica, és a dir, l'Església Catòlica perd el monopoli, perd la capacitat de regular la vida de totes les persones, perd aquesta capacitat en certa manera central, i alhora el pluralisme, és a dir, ens trobem en una societat on hi ha múltiples opcions diferents, on tothom, en certa manera, pot escollir. Això porta al que hi ha un sociòleg que es diu Peter Berger que en diu l'imperatiu herètic. Què vol dir l'imperatiu herètic? Vol dir que, bàsicament, ja no em ve res donat per descomptat. Jo, quan li preguntava a la meva àvia, tu per què ets catòlica, em deia, quina pregunta, Maria del Mar, quina pregunta, soc catòlica, perquè sí, perquè he nascut catòlica, perquè era d'una altra època, era molt més gran. Avui dia, si jo pregunto a algú, als meus estudiants, n'hi ha que es diuen que són catòlics, per què sou catòlics? Ningú em dirà per què sí. Requereixen una justificació, una explicació, entendre el per què. I aquest entendre el per què, aquesta necessitat de justificar-se, és en certa manera fruit de la modernitat tardana en la qual vivim. El canvi més important del qual és el fenomen de l'autoritat. Històricament, antigament, l'autoritat era externa a nosaltres, el Déu, el Pare, la figura externa. Actualment l'autoritat rau en nosaltres mateixos. Podem ser catòlics, podem ser budistes, podem ser ateus, però l'última validació passa per nosaltres. Si jo m'ho crec o no m'ho crec, si jo ho sento o no ho sento, si jo m'hi afegeixo o no m'hi afegeixo. Això implica un canvi de perspectiva. Això ens fa més vulnerables, perquè per força hem d'escollir. He d'escollir en què crec. Ja no puc fer com la meva àvia, que diu, perquè m'ha vingut donat. Necessito escollir, i escollir implica justificar, i justificar implica una certa vulnerabilitat, una certa situació. Per tant, aquestes noves formes de societat són noves perquè són filles d'aquest context particular. I per què n'hi diem formes? Per què parlem de formes? Hi ha un sociòleg alemany que es diu Hubert Knoblauch,
que ell diu que, en certa manera, allò que caracteritza aquestes noves formes d'espiritualitat o de religiositat és que s'han d'explicar en termes de transcendència. Què vol dir transcendència? Diu, són unes formes de religiositat on la transcendència, la vivència, l'experiència del sagrat s'ubica al centre. Moltes vegades, quan fem enquestes, per exemple, preguntem a la gent en què creu. I avui pensava, quan preparava el que us explicaria, potser és que el que hauríem de preguntar ja no és el que creu, sinó què experimenta, què experiencia, què viu. Per què? Doncs perquè, en certa manera, el que conjuga tota aquesta gent, des de la presó fins a la persona que va a les benedictines, és que busquen una experiència, ja no es conformen en què algú els hi digui has de creure això, o això és la paraula i punt. La necessitat és sentir-ho, viure-ho, interpretar-ho, contextualitzar-ho, donar-li un sentit des de la pròpia vida i alhora viure-ho en forma de transcendència. En certa manera, la transcendència s'ubica al centre. Què és la transcendència? Clar, aquest és un dilema filosòfic, no? Hi ha un autor que m'agrada molt, que es diu Alfred Schutz, que ell parla d'àmbits finits de significació. Què vol dir àmbit finit de significació? Ell diu que viure la transcendència és, en certa manera, fer un salt a una realitat que pot ser momentània o pot ser més llarga, on, en certa manera, canvia la percepció del temps, canvia la percepció de l'espai, canvia les sensacions internes, canvia la teva concepció del jo. Entres en un moment diferent, especial. Hi ha, per exemple, un altre filòsof, Charles Taylor, que ell parla de plenitud, d'assolir la plenitud. Plenitud que es pot assolir en termes espirituals i religiosos o no. Jo, als meus estudiants que fan ultramaratons, d'aquestes que corren hores i hores, els dic, segurament podeu experimentar també què és la transcendència després de córrer 6 hores seguides. O quan puges a dalt d'un cim, aquella sensació momentània, de plenitud. Charles Taylor, aquest filòsof, ens diu, en el fons vivim la nostra vida buscant aquests moments de plenitud, buscant aquests moments en els quals et sembla que estàs en connexió. Hi ha un altre filòsof, psicòleg de nom impronunciable, que es diu Chisminetsky, que parla del flow, de fluir. Diu, és quan estàs fent alguna cosa en el que el temps flueix. Hi ha molts noms, Rudolf Otto parla del sagrat i de la sensació terrible, però en certa manera és la búsqueda d'aquesta experiència, de sentir-ho amb el propi cos, de poder-ho viure amb els sentits. No n'hi ha prou en ser un recipient buit d'aquesta experiència. Això es veu molt clarament en el cas de la presó, quan jo els pregunto per què el ioga? Què és el que té el ioga que no tingui, per exemple, ballar o que no tingui fumar marihuana? Quina és la diferència entre les drogues que permeten una evasió, permeten també aquest salt a l'àmbit finit de significació, o ballar, que és també fer un tipus d'exercicis com el ioga? I la seva resposta és que ets capaç d'anar-te'n més enllà de l'ara i aquí. Dintre d'una presó sempre es parla de la llibertat dintre dels murs, de l'assoliment d'aquesta llibertat, d'aquesta connexió a través del teu cos. És el teu cos qui ho sent. Si algú mai ha anat a alguna classe d'aquest tipus de reiki, sentir l'energia, l'has de sentir. Jo me recordo les primeres vegades que feia treball a camp que em deien no sents els xakres? I pensava, fatal, no hi ha manera, perquè es valida la creença a través del sentiment. Quan jo ho sento és quan aquella creença és forta i això implica un canvi molt important respecte a les formes de creure anteriors en les quals jo m'aprenia un text, el racionalitzava, l'incorporava. Avui dia el sento, el visc, l'experimento. Per això parlem de formes, perquè en certa manera s'escapa d'aquesta organització vertical i és més una forma, un sentir, una experiència que es pot adaptar a molts contextos diferents, que pot tenir un contingut religiós però també pot tenir un contingut secular. I finalment, religiositat. Per què religiositat? Per què religiositat en lloc de religió? Clar, jo pensava, en certa manera, parlem de religiositat perquè parlar de religió implica parlar d'alguna cosa en blocs. Fixeu-vos que quan diem religió és molt difícil, ara comença a haver-hi qui ho fa, però és molt difícil dir jo soc catòlica, atea i budista. És excloent, són categories excloents, o soc o no soc. La religiositat no és excloent, generalment és una categoria, no és de zeros i uns. Tu pots ser una mica o pots ser una mica menys. És una qüestió de gradació. És igual que si jo pregunto, és el ioga una religió? Això, per exemple, va ser objecte d'un cas famós als Estats Units perquè en una escola van implantar el ioga i els pares de comunitat evangèlica van denunciar l'escola perquè consideraven que era religió. Al final, el tribunal va acabar decidint que no era religió. Però és un tema que sempre està en judici. Jo el que diria és,
és que no ens interessa si és una religió o no. El que ens interessa en la societat contemporània és com cada persona individualment agafa això que en diem ioga i ho aplica a la seva pròpia vida. Per alguns és una religió. Ara, per exemple, per poder entendre més la recerca de la presó i tot plegat, estava fent la formació com a professora de ioga. No exerciré mai, és una qüestió de treball de camp. Però jo pensava, sempre es parla del ioga com una cosa de fidelitats dèbils. Dic, molta gent que fa ioga és tan o més rígid en la seva vida que molts dels monjos de clausura gairebé. És a dir, a les 6 del matí lleves per fer la sadhana, vegetarià si no vegà, vesteixes d'una determinada manera, utilitzes uns determinats teixits, és a dir, implica un canvi fonamental. Ara bé, vol dir que el ioga sigui una religió? No, perquè és que després hi ha qui va al centre cívic un dia de la setmana perquè li fa una mica mal d'esquena i allò li va perfecte. I no posa en dubte ni en qüestió les seves creences. Per tant, en certa manera, parlem de religiositat perquè no és tant que puguem etiquetar l'entitat en si, la institució en si, sinó que hi ha diferents formes de viure. És una qüestió de gradació, és una qüestió de fluïdesa, en certa manera. Ens trobarem qui tindrà una adhesió plena fins a qui tindrà una adhesió molt més fluixa, molt més dèbil, molt més circular, en certa manera. Ja per anar acabant, perquè em sembla que ja supero els meus minuts de rigor, només deixeu-me dir que moltes vegades, quan parlem de noves formes de religiositat, ho fem amb una certa... com si això fos fruit d'una mena de moda, o d'una cosa passatgera, o d'una cosa de debilitats fràgils, com si allò de veritat fos la religió, tot això. Però jo el que m'agradaria explicar és que, en certa manera, no ho podem menystenir. A la nostra societat, les noves formes de societat estan guanyant molta presència. I en guanyen molta i, a més, amb gent molt seriosa, amb gent que s'ho pren, en certa manera, d'una manera molt ferma i que, a més, impregna d'una manera important molts dels nostres àmbits vitals. Des del vocabulari que utilitzem, fixeu-vos que cada vegada més el vocabulari de les noves formes d'espiritualitat impregna el nostre dia a dia, energia, sincronicitat, que si l'univers... Hi ha tot un seguit de vocabulari que molta gent utilitza i que té un impacte. Les fronteres entre el cos i la ment i tot el que implica, la meditació, el reiki, les teràpies hospitalàries, els debats sobre l'homeopatia, és a dir, tot aquest tipus de coses van unides a aquesta espiritualitat i finalment a tota una generació de joves que creix i que no és aliè en aquest tipus d'espiritualitat i que cada vegada s'hi sent més còmode i, per tant, no és una moda passatgera, sinó que segurament ens sentirem a parlar molt més en el futur i ens implicarà dilemes i reflexions que tindran un cert impacte. I gràcies per escoltar-me. Molt bé, doncs gràcies a tu, Mar, per la presentació tan estimulant i tan suggerent i tan tocant exemples concrets. Passem la paraula a Josep Oton. Endavant, Josep. Sí, bona tarda. Primer de tot, agrair-te, Marc, que no ho saps tu, però tu ets la primera persona que m'ha citat. Em va citar l'any 2000. Un plaer. Sí. Llavors me'n recordaré tota la vida. Un dia, hi ha una professora de Sociologia que t'ha citat i em vaig recordar molt. I que no és la teva mare. No és la meva mare, no. Això sempre agrada, no? Un plaer citar-te. Gràcies. Des que ens hem escrit i, bueno, sí, és la primera vegada que hem contactat així presencialment. Bé, molt bona tarda. Encara que sembli molt similar, no és exactament igual. Ella planteja la temàtica des d'un punt de vista de la sociologia. Jo soc més d'història, com ha dit molt bé el Francesc, i jo tinc una visió molt històrica. Jo ens parlaré des de la història de religions i des de la meva història personal. Aquí estem moltes generacions i cadascú té la seva itinerari biogràfic. Jo soc de l'any 63, per tant jo soc ja postconciliar i tal, i vaig estudiar als anys 80 a la universitat, a història. I tot i jo ser creient, em quedava clara una cosa, és que la religió era una cosa que s'acabaria aviat. Perquè, diguéssim, tot el professorat, l'entorn meu, era aquest. Els meus professors i tal eren fills del maig del 68 i, evidentment, tots els avenços que s'havien produït a nivell científic, a nivell social, a nivell cívic, semblaven indicar que la religió quedaria obsoleta ben aviat
i que quedaria potser algun fòssil d'element religiós, però que seria com aquest monestir, diguéssim, que quedaria com un museu, però que desapareixeria la religió. Any 2008, Jocs Olímpics. No sé si se'n recordeu, si se'n recorden de l'escena de la inauguració dels Jocs Olímpics. Era l'any 2008. 32. 2008, dius de Barcelona? Ai, perdó, què he dit? 2008. Pequín. Ah, Pequín sí. Ui. Pequín, 2008. Pequín sí. Pequín. No, i a més, és que era l'any 8, 2008. El mes 8, el dia 8, a les 8 hores i 8 minuts. Per què? Perquè per a la religió xinesa el 8 és un número important. I què em va recordar a mi? Que quan jo estudiava a la Facultat d'Història, tenia molts companys de moltes ideologies, de molts pensaments, tot molt cap a l'esquerra, però els més així, tenia molts amics que eren maoistes. I el llibre rojo de Mao, la larga marxa, no sé què. I què em va sorprendre? Que en el moment en què la nova Xina es presenta davant del món amb aquest aparador que són els Jocs Olímpics, el que ensenya és un element de la seva religió. I és més, el món no es va escandalitzar. Si nosaltres als Jocs del 92 haguéssim posat la Mare de Déu de Montserrat o alguna cosa d'aquestes, hagués passat això. Hagués passat exactament això. En canvi, a Xina, no. En canvi, a Xina no. I el públic, tothom, ningú es va escandalitzar que els xinesos fessin referència a aquest número que per ells era important. I no només això, sinó que aquella cerimònia van sortir les anècdotes de Confuci, no va sortir el llibre rojo de Mao, que jo estava, que per mi era la referència de la Xina, i van fer una sessió de tai chi. És a dir, què va mostrar aquesta Xina que es presenta davant del món? Dir, hola, aquí estem, som la nova potència. Què ensenya? Moltes coses, però una de les coses que va ensenyar va ser la seva religió. I a mi em fa pensar, en aquests anys, dels anys 80 al 2008, hi ha un canvi. Hi ha un canvi molt significatiu des del punt de vista religiós. Un canvi que potser a casa nostra no el veiem tan evident, perquè si una persona és creient i és catòlica, diu no, és que l'Església està en crisi o aquests temes n'hi ha menys gent a missa i tal, que potser sí que el catolicisme europeu està en crisi, i també les esglésies protestants europees estan en crisi, però la religió entesa en sentit ampli, no. Tot el contrari. Hi ha un ressorgiment. Aleshores, jo, si estic aquí, segurament és perquè a l'ISCREP dono una assignatura que és Noves Religiositats. I per què dono aquesta assignatura? A l'ISCREP jo donava assignatures de història de l'Església, es va posar malalt el professor de Noves Religiositats i em va tocar a mi. I em vaig ficar en aquest tema, però ja fa anys. I què va passar amb aquesta assignatura? Que quan va començar aquesta assignatura, que és als anys 90, es deia Nova Era. New Age. Al cap d'uns anys es va dir Nova Era i fonamentalismes. I després, quan vaig arribar jo, li vaig canviar el nom i vaig posar Noves Religiositats. Per què? Primer perquè què passava als anys 80, 60, 70, 80? Semblava això, que la religió desapareixeria, que nosaltres, els europeus occidentals, érem els avançats en el sentit del laïcisme i de fer fora la religió, que diguéssim, amb una explicació científica del món n'hi hauria prou, que amb els valors democràtics n'hi hauria prou per garantir la convivència, però a finals del segle XX n'hi ha un sorgiment d'una cosa que és màgico-espiritual, que pejorativament, uns parlaven d'una nova era i després es va utilitzar en sentit pejoratiu, que és una cosa que barreja entre l'esoterisme i l'espiritualitat. Es va parlar, com tu molt bé deies, que seria com una mena de moda que acabaria desapareixent, i jo recordo pensadors importants que deien això no fa falta donar-li molta importància, és la religió de supermercat, això desapareixerà, és una moda, tal. Va passant el temps i no va desapareixent. Continua això, que podríem dir nova era o aquesta mena de barreja, aigua barreig, esotèric, tal, però
és cert que s'està produint una nova configuració de la religió a la nostra societat. Això que tu deies del ioga, que jo em vaig adonar, jo soc a un institut públic i, per tant, ni pensament de plantejar cap tema religiós. I un dia estava fent guàrdia, per vigilar si faltava algun professor, i una última hora de la tarda em vaig trobar una companya, molt més jove que jo, una interina, que era tutora d'un grup de primer d'ESO, i me'ls vaig trobar amb les esterilles, ja, fent ioga, a un institut públic. Ja fa uns anys, d'això. Vaig dir, alguna cosa està canviant. Alguna cosa està canviant que es pot fer ioga en una aula, en una escola pública, i ningú s'escandalitza, cap pare protestarà. Tot el contrari, encara els pares voldran fer-ho. Hi ha un canvi de mentalitat. A partir de tot el que vaig anar elaborant amb l'assignatura i tal, vaig elaborar un text, el Reencantament postmodern, que va ser Premi Maragall, Premi Joan Maragall, el que reflexionava parlant, dialogant amb Max Weber. Max Weber planteja el desencantament del món. En l'avenç de la ciència, en l'avenç de la democràcia, amb els avenços de la modernitat, el món perd el seu encant, això d'encanteri, aquesta concepció màgica que a vegades està associada a la religió, que sembla com la religió i la màgia estiguin juntes amb el seu origen. Doncs que l'avenç de la cultura occidental farà desaparèixer això. Què ha passat? Que s'ha produït un reencantament del món. Torna a renéixer el desig religiós, espiritual, d'espiritualitat, de diverses maneres. Per què és nou? Perquè d'una banda contradiu aquesta tendència que marcava jo dels anys 80, de que desapareixeria la religió i que els joves són indiferents respecte a la religió. Això és com em recordo que es deia, que passen de la religió. Aquesta indiferència religiosa que s'extendria i tal, doncs en comptes de desaparèixer torna a sorgir. I sorgeix en formes noves. Jo remarco coses que tu has explicat. Un element molt important, això que tu deies a la teva àvia, jo ho tinc explicat d'una altra manera, la pau d'Augsburg, que va posar fi a les guerres entre catòlics i protestants a Europa. A cada territori, segons la religió del seu príncep. Aquí el príncep és catòlic, aquí catòlics, aquí el príncep és protestant, aquí protestants. I la gent, el que deia la teva àvia, la religió està associada al col·lectiu. Jo soc catòlic perquè soc català i Catalunya serà cristiana o no serà, del segle XIX. És a dir, cada territori, els irlandesos, els anglesos, està lligada a la identitat, això que tu preguntaves, de la religió i la pàtria, aquests valors, està lligada la pàtria amb la religió. Jo soc d'aquesta pàtria, per tant em toca aquesta religió. Els polonesos, envaïts pels ortodoxes russos, es refermen com a catòlics, i així cada territori té la seva identitat política o nacional i religiosa. Ara no, això que tu dius. Si algú és catòlic és perquè vol ser catòlic, no perquè la seva mare o la seva àvia ho fossin. Si algú és de la religió que sigui, és perquè és una decisió seva personal. Això en consonància amb aquesta nova societat que tenim, que no seguim els motllos que ens venen donats, sinó que és l'individu el que decideix. Seria la democràcia religiosa. Jo trio qui serà president del govern, però jo trio quina és la meva religió. I jo trio quin serà el canal de televisió que veuré aquest vespre. Puc fer zàping, i puc triar. Per tant, hi ha aquest component molt important que quan parlem de noves és perquè s'està passant el focus en l'individu i això es fa amb les noves expressions com el ioga, però també, com tu també deies, amb les religions tradicionals. Ara, si un jove és catòlic és perquè vol, perquè ha fet una experiència, o evangèlic, o, per exemple, joves europeus que es fan musulmans, que ja no és perquè la família sigui musulmana o no sé què, o joves de famílies musulmanes però no massa creients i que es radicalitzen. És com una reafirmació de l'individu. Si fins ara, en la religió tal com l'hem entès fins ara, és una reafirmació del col·lectiu, una reafirmació de la família, als Estats Units, els italians, els irlandesos, que és una reafirmació del meu col·lectiu, la meva família, el meu clan, que som d'aquesta religió, com a clan, ara és una reafirmació de l'individu. Jo opto per aquesta religió, pel motiu que aquesta religió o per aquestes formes de religiositat. I d'altra banda, ens trobem en un món molt globalitzat, on el que ens semblava impossible d'accedir, ara ho tenim fàcil. Ara és molt fàcil viatjar a l'Índia. Viatjar de mil maneres, o per internet, o per llibres, o anant, o que vinguin. I per tant, ara tenim un individu que no li ha desaparegut
l'anhel religiós, aquest set de transcendència, és a dir, que malgrat tots els auguris que la religió desapareixeria, no desapareix, l'individu contemporani, l'individu postmodern, continua anhelant alguna cosa diferent de l'aquí i l'ara, de sortir de la presó, no? De les nostres presons, de sortir, de fer aquest salt cap a on fora. Tot individu té aquesta necessitat, continua, més o menys, d'una manera o una altra, té aquesta necessitat de transcendir i té al seu abast, diguéssim, un repertori de creences, de rituals, que es pot fer seu quan vulgui, una mena de zapping, i desfer-se d'ells. Aleshores, jo crec que hauríem de parlar, o aviat parlarem, d'un nou marc de configuració del religiós. I fins i tot elements religiosos que ens semblen un pas enrere o premoderns són postmoderns. Jo defenso molt que les processons de Setmana Santa avui són postmodernes. Això que sembla un neotradicionalisme, un tornar enrere, és una cosa exòtica, aquesta exuberància de colors, la vivència, no? És que la gent ho viu i plora. Estan deslligats de l'estructura de l'Església, de l'estructura jeràrquica. Avui moltes confraries es fan d'esquenes i tal. És a dir, és una cosa que fas aquells dies, aquelles hores, i després fas una altra vida que potser no té res a veure amb els manaments d'aquella religió. És a dir, que s'estan donant fenòmens religiosos, de religiositat, que l'individu agafa de l'Índia, l'Índia està claríssim, fa pocs dies sortia a la contraportada de La Vanguardia una persona que parlava de mindfulness. Per exemple, el mindfulness ve del budisme, és la plena atenció del budisme, està present, s'està implantant a les escoles, s'està implantant a les empreses. El mateix que el ioga des del punt de vista físic es fa amb el mindfulness des del punt de vista de l'atenció. És religió o no és religió? Clar, té un origen religiós. Evidentment té un origen religiós, però integrat en un altre àmbit. És com si deconstruíssim la religió, no? Agafem una peça de la religió, el mindful, l'atenció budista, el treball del cos de l'hinduisme, la processó de Setmana Santa, si vols, o no, o anar a Montserrat. O anar a Montserrat, no? Anar a Sant Benet, no? I es configura, l'individu és capaç de configurar el seu propi credo, agafant elements diversos de religions i pot triar. En aquest context, jo crec que això, estic completament d'acord amb tu, allò que al començament, a finals dels 90, a començaments del segle, es deia, bueno, això desapareixerà, és una moda, no quedarà res, ha vingut per quedar-se. I jo crec que està plantejant a les religions, a les religions concebudes des d'un punt de vista tradicional, un desafiament. Poso un exemple que també em va impactar els atemptats d'ara de París, de Brussel·les, etc. Clar, és molt curiós, no? La religió havia de desaparèixer, d'acord? Doncs no. Doncs no, i a més ara està a l'agenda dels polítics. És un tema importantíssim. I fixem-nos, no? Quan es produeix aquest atemptat, que en el fons és una nova manifestació, clar, no és l'islamisme clàssic, és una cosa nova i que no sé ben bé si és una cosa oriental o occidental, perquè és una cosa creada en els barris, a les banlieues d'Europa. Aquests nois són d'aquí, són europeus, però quan es manifesta de forma agressiva, que és aquest terrorisme, d'una banda que és una nova forma de viure la religió, quina és la reacció dels occidentals, dels europeus? És molt curiós, surten al carrer portant flors, espelmes, fan un acte religiós. Potser no hi ha un déu, no estan parlant d'un déu, però estan fent una litúrgia. Estan utilitzant elements litúrgics, com és l'espelma, com és les flors, com és poemes, però necessiten aquest llenguatge simbòlic, aquesta Europa desacralitzada, laica o laicista i que ja no entra a la religió, quan hi ha una manifestació cruenta de la religió, la reacció és una altra resposta religiosa, però segurament li preguntes a qualsevol d'aquelles persones i no et diran que estan fent un acte religiós. Però evidentment és un acte religiós. És un acte religiós perquè és una cosa profundament humana. Hi ha una sèrie, Cròniques de Sarah Connor, que surt d'aquesta de robots,
que surt Terminator, és una mena de tal. I hi ha una escena que és molt interessant, que val la pena tenir-la per tal, que hi ha un moment en què en un institut nord-americà una nena suïcida. I tots els altres li van aportar flors i tal, poemes i tal. I un dels personatges, com de la saga aquesta Terminator, és un robot. És completament racional i no ho entén. Diu, però per què esteu fent això? Diu, per què li escriviu cartes si està morta i no ho entendrà? El robot representa aquesta mentalitat nostra que amb absoluta racionalitat podem sobreviure, no? Però no som robots. L'ésser humà, a més de ser racional i tenir la raó que ens ajuda, té aquesta necessitat simbòlica de relacionar-se amb món, de tenir una necessitat, una dimensió de transcendència. Posa-li el nom religiós o posa-li un altre nom o nous noms, no? I potser ara estem anant cap a una recerca de nous noms, de nous llenguatges, d'una nova semàntica religiosa per parlar del que abans dèiem religió d'altres maneres. Molt bé, gràcies, Josep, també per la teva presentació. M'està cenyint molt bé el temps. Ja ho veuen que és un tema riquíssim, que és un tema innovador, que és un tema pioner. Faré un parell de preguntes que l'agafi qui vulgui dels dos ponents, a propòsit del que s'ha dit i després, com sempre, habitualment, a tots vosaltres. A veure, el que observo en primer lloc, i m'agradarà que em corregeixis, Mar, és que és un fenomen molt urbà, molt relacionats amb societats benestants i molt vinculat a societats on es produeix una profunda crisi d'allò que el Jean-François Lyotard en deia els grans relats. O sigui, tinc la impressió que juguen un paper de substitució d'un buit que es crea. I aquest buit que es crea, que és enorme, que genera un cràter immens, deixa un munt de persones sense refugi, sense producció de consol, sense mecanismes de transcendir, i llavors troben refugis en formes de religiositat aparentment noves, però que es nodreixen de textos que són molt anteriors al cristianisme. Quan un llegeix els Yoga Sutra de Patanjali, que és el que nodreix, en certa manera, el ioga, escolta, diu, això és molt seriós, no? O quan un llegeix textos com el Dhammapada o textos que tenim avui traduïts, no? I que ens ha portat a casa nostra persones com el Mater Raimon Paniker, no? Dius, això de nou no té res. Estem parlant de 25 segles o 26 segles enrere, no? Què passa? Que sí que és veritat que per a nosaltres, quod nos, que dirien els clàssics, és nou, perquè no ho hem vist a l'àvia, ni a la besàvia, ni hem vist mai a l'àvia meditar, ni fer ioga, ni fer tai chi, ni fer reiki, amb un juïc sostenint-se en un parc públic, no? Això és veritat. En canvi, l'hem vist fer el rosari, o l'havíem vist fer el rosari, o el mes de Maria, o senzillament pregar o anar a missa el diumenge. Per tant, jo el primer que vull subratllar és que té molt a veure amb un fenomen urbà, amb un fenomen occidental. Pregunto, hi ha un fenomen molt lligat amb el desmembrament de les institucions religioses tradicionals i dels seus grans relats que tenien aquesta capacitat de propulsar la transcendència i de generar formes de consol davant de les situacions de finitud, limitació, precarietat, mort, malaltia, desconsol. Llavors, el que és molt interessant, i tu ho has fet molt bé, és com en espais profans tot aquest tipus de noves formes de religiositat va cada cop pouant més i adquirint més carta de normalitat, però sota una fesomia que no és religiosa i institucional, que genera tot tipus d'anticossos i de precaucions. Posar l'exemple de la presó. Però jo pensava en 3 marcs més. Per exemple, l'àmbit esport, i tu t'hi has referit, alumnes que fan ultramaratons. Esclar, trobes un llibre dels Estats Units que és Sport and Spirituality, no? Dius, què té a veure una cosa i l'altra, no? I resulta que aquell atleta d'alt nivell que competirà a Rio de Janeiro d'aquí molt poc, a part de menjar adequadament, entrenar adequadament, fer els estiraments adequadament i anar al fisioterapeuta cada tarda, fa meditació.
I resulta que aquesta meditació li permet estar més concentrat, més atent i rendir més a la pista. Per tant, de com aquestes pràctiques ancestrals, algunes d'elles de més de 2.500 anys d'història, penetren en àmbits profans, com és un àmbit com l'esport, tot i que originàriament també és un substitut de la religió, almenys els Jocs Olímpics, si llegim el Baró de Coubertin, però aquest és un àmbit, per exemple. O l'àmbit empresa. Fa molt poc, justament a la nostra ciutat, ESADE té un lloc, un congrés, que és la vinculació entre business and spirituality. Com? Què té a veure un home de negocis que viu al minut pensant en el màxim rendiment del seu temps, amb la màxima productivitat i amb un esperit de competitivitat a ultrança, amb la meditació, el ioga, els mantres i les espelmes? Què té a veure una cosa amb l'altra? I en canvi tenim experts, bibliografia, simposis que ens mostren de com en aquestes corporacions d'altíssim nivell de competitivitat es practica la meditació, justament perquè acaba sent efectiva per aquella productivitat i aquell rendiment. Llavors jo em pregunto si l'ús no és instrumental per assolir una sèrie de rendiment en el nostre món, ja sigui en l'àmbit esportiu, ja sigui en l'àmbit acadèmic. El mindfulness, a tota mena d'escoles, em moc per moltes escoles, també concertades catòliques, compte, mindfulness. Dius, per què? Perquè tenim un problema de dispersió immens a les aules. Perquè resulta sumament difícil tenir aquell nen atent a qualsevol explicació, ja sigui física, ja sigui matemàtica, ja sigui biologia, ja sigui llengua o anglès. I si abans de passar l'aula sortint del pati van a una aula de meditació i estan 5 minuts i se'ls ajuda a fer unes tècniques de buidament mental i de relaxament físic, resulta que entren a l'aula molt més tranquils, són més receptius, participen més i aprenen més. I sobretot la mestra no s'ha de cansar introduint el silenci cada 5 minuts, introduint un relat que li interrompen cada 6 o 7 minuts. La meva impressió és, i acabo la pregunta, Mar, si realment és un ús instrumental per mantenir el nostre estil de vida o realment és una forma d'alliberament del nostre estil de vida per recordar allò que realment anhelem més profundament. És a dir, ens connecta amb el nostre fons, o realment són pràctiques i tècniques que ens permeten mantenir el nostre ritme de vida, de producció, de consum o de rendiment acadèmic, i per això les utilitzem. Aquesta és la tesi de Byung-Chul Han, per exemple. Diu, de fet, la nostra tesi és que ens hem d'explotar al màxim i rendir al màxim, i si consumim aquestes noves formes de religiositat, produïm més i consumim més, sobretot produïm més. I per tant, de la mateixa manera que vaig al gimnàs al matí de 7 a 8, doncs abans d'anar-hi, de 8 a 8:30, repetiré un mantra per quan tingui moments de flaquesa. Per mi aquesta és una pregunta que m'agradaria qualsevol dels dos que la pensi. I després la relació amb les religions tradicionals, que això en Josep hi ha pensat. Quina és la reacció davant d'aquest nou fenomen? Indiferència, agressivitat, menysteniment, és frívol, no val la pena prestar-hi atenció, despreci, menysteniment, o de dir, escolta, aquí això és un fenomen, com tu has dit, que ve a quedar-se, per tant, només que sigui en termes de mercat espiritual, algun tipus de receptor has de tenir davant d'això, i algun tipus d'atenció has de fer quan el capellà de la presó de Brians està indignat perquè a la mateixa hora posen el ioga. Vol dir que d'alguna manera et veus afectat per aquest fenomen. Llavors, quina reacció és i quin hauria de ser el teu entendre? Perdoneu la llargada. Molt interessant. Moltes gràcies per les preguntes. Jo crec que obren tot un debat. Aquesta és una reflexió que a mi em neguiteja des del principi. Quan vaig començar a fer recerca sobre les noves formes d'espiritualitat, una mica la sensació que tenia és això una espiritualitat de consum, de consum ràpid, de supermercat, per necessitat de supervivència, de refugi quan ja no queda res més? O és alguna altra cosa? Jo reconec que al principi vaig tendir a pensar que era una cosa superficial, una tècnica de subsistència que ens venia al mercat per ser més productius. I després vaig adonar que potser m'havia equivocat.
I perquè vaig conèixer una àvia, que era una professora de ioga, i ara ja està morta, a més era molt amiga del Panikkar, i ella es va llegir el meu llibre i em va dir: està molt bé, però ets molt jove i no ho has acabat d'entendre. I vaig pensar, d'acord, tota la humilitat del món, i vaig dir: per què? Perquè jo ho presentava com una cosa banal, dèbil, de consum ràpid, que tenia... Bueno, que vas un dia aquí, un dia allà, però poc consistent i, en certa manera, només com una cosa defensiva, d'adequació. I ella em deia: no, diu, per mi ha sigut també una forma de resistència. I ha sigut també una forma de buscar un altre relat i de buscar un altre sentit. I ella m'explicava la seva vida, no? Diu, he sigut dona en una societat educada d'una determinada manera, arribo a una edat determinada, viuda, amb una relació amb el cos difícil. Tot aquest tipus de tècniques em generen un nou sentit a la meva vida, em donen una nova significació, em donen un nou horitzó de futur, que, en certa manera, em donen nous valors. No és una cosa que vaig un rato al supermercat i compro qualsevol tonteria. Diu, no, això omple de sentit la meva vida i ressignifica el meu món. Ressignifica la paraula amor, ressignifica la paraula família, ressignifica la paraula futur. Potser sí que, en certa manera, es pot veure d'una forma superficial, però per molta gent, en certa manera, implica un canvi important. Per tant, la primera apreciació és aquesta, la necessitat d'entendre-ho en cada context particular i d'entendre que no per tothom és una cosa banal, sinó que té un sentit. I l'altra qüestió important, que jo crec que és que la clau d'aquest tipus d'espiritualitat és que ofereix una salvació intramundana, és a dir, la salvació no és demà, no és el més enllà, no és... que hi pot ser-hi també, no és excloent una cosa de l'altra, i aquí pot pensar reencarnació, el que sigui, més enllà, o resurrecció, és a dir, però hi ha una salvació intramundana, hi ha una necessitat de salvar-te aquí, de dir, per què em llevo al matí? Per què et lleves al matí? Perquè quan tot és difícil, quan tot costa, quan el jove té una crisi... Moltes vegades també veiem que l'adhesió comença amb crisis personals, situacions límits. Ell comentava a nivell social, els atemptats, el tipus de dolors col·lectius que generen necessitat de reflexió. A nivell individual és una malaltia, una mort propera, una debacle vital... Tot això et deixa en una situació d'incertesa i de vulnerabilitat, on és molt difícil que les religions tradicionals ofereixin resposta, o almenys els ha sigut difícil oferir resposta. Aquestes formes d'espiritualitat ens ofereixen resposta, moltes vegades ofereixen discurs i també ofereixen pràctica. I aquí hi ha el paper del cos, i jo crec que és l'altre gran tema a reflexionar, com en certa manera és una forma d'espiritualitat que fa un altre ús del cos. Jo pensava, quan parlaves, tots els experiments, tinc una cosina que és neurobiòloga, fa experiments sobre la meditació i com la neuroimatge canvia el cervell, canvia el físic. Clar, això genera una relació amb el cos, amb la disposició corporal, que té efectes quotidians en la nostra vida quotidiana, que ens porta a viure d'una altra manera, d'una manera diferent, i que fa que aquest discurs, que és un discurs de sentit espiritual, impregni d'una forma diferent i s'adapti d'una altra manera. Ara bé, ja per acabar una mica la resposta, això no vol dir que hi ha... Max Weber, que ja l'hem citat diverses vegades, parlava d'afinitat electiva. Jo no sé si sabeu què vol dir una afinitat electiva. Una afinitat electiva és un concepte que ve de química, que després en Goethe en fa una novel·la, i és bàsicament quan dos elements tenen fonts independents, tenen orígens independents, però s'atrauen mútuament i es reforcen mútuament, en certa manera, tenen una certa atracció. Jo diria que la societat en què vivim avui dia, postcapitalista, neoliberal, posem-li el nom que vulguem, té una atracció cap a aquestes noves formes d'espiritualitat i ambdues es reforcen mútuament perquè les situacions de precarietat, fragmentació, estrès, en certa manera, es reforcen una a l'altra, i per tant sí que és un tipus d'espiritualitat d'aquest tipus. Ara bé, que no tingui capacitat d'anar més enllà d'una societat urbana, postcapitalista, ja ho veurem què passa. Jo crec que s'està extenent molt més enllà. Amèrica Llatina està bullint amb aquest mercat espiritual. Macri, jo no sé si heu seguit a l'Argentina, el nou president feia totes unes sessions xamàniques només a adquirir el càrrec. Per tant, jo crec que de cara al futur falta veure si es queda restringit en aquest món europeu occidental o va més enllà i acaba esdevenint un fenomen global. Gràcies, Mara. Josep. Sí, jo contestaré la pregunta que li has fet a la Mara amb la meva, les barrejaré les dues.
respecte a les institucions religioses, sobretot les catòliques, han tingut aquest doble posicionament, d'una banda de cert rebuig i de cert menysteniment. Hi ha, diguéssim, els sectors més conservadors, diguéssim, com rebuig, com una cosa, com una contaminació, una nova heretgia, i els sectors més progressistes com un perill que sigui la religió del neocapitalisme. Llavors, d'un catolicisme més de la teologia d'alliberament, veure aquestes coses com una cosa medita i produeix. Jo crec que ara tothom se n'adona que el fenomen és molt més complex, molt més complex. Quan els indignats, vaig anar a la plaça Catalunya i hi havia un racó de meditació. Hi havia una part d'espiritualitat, sí. És a dir, que tu pots trobar a les empreses i tal perquè produeixis més, però també segurament totes aquestes noves formes de vida política també tenen la seva traducció a noves formes religioses, no sé quin d'aquests, algunes malament, perquè ara el Rato era meditador d'un tema, era meditador i el seu mestre ha hagut de sortir dient que la meditació que feia era molt superficial, que no havia aprofundit i tal, no? I el Mario Conde també va escriure un llibre sobre... Vull dir... Venia a meditar aquí. Ah, sí? Vull dir que com tot... Aquí s'aprenen moltes coses, ja ho veuen, tu? Mario Conde i Rajoy, hem acabat parlant. Rajoy no, Rato. Rato, perdoneu. No sé si m'he confós, i Rato. No, els dos. Què vull dir? Que ens agrada molt etiquetar-ho tot i posar tot al mateix sac, i hi ha coses molt diferents. I jo entenc, per molta gent, això és una espiritualitat alternativa, en el sentit global, no? A les presons hi van voluntaris, no? Tots són voluntaris i gent que ho fan per altruisme, a fer una classe. Que és un fenomen, també el catolicisme també ha estat en tot, no? Amb Sant José Obrero per produir més i amb la teologia de lliberació. És a dir, tot fenomen religiós arriba on arriba, i si arriba als empresaris, i si arriba a gent compromesa políticament, amb l'esquerra, arriba. És a dir, jo crec que està passant el mateix que ha passat en qualsevol religió. Que s'instrumentalitza, sí. S'instrumentalitza, sí, però també tota religió s'ha instrumentalitzat. I per tant, no defenso ni una cosa ni l'altra, sinó que hem de ser curosos i dir, és un fenomen. És veritat que s'instrumentalitza? Jo crec que sí. Jo crec que sí, que s'instrumentalitzen elements religiosos, que tu deies, elements sagrats que es traslladen al territori profà. Quan una cosa sagrada es trasllada al territori profà, es profana. O sacralitza profà. O sacralitza profà. Sí, però aquí és una religiosa que passa, i ho podem fer a l'inversa. Però això s'ha fet també amb les religions tradicionals. És a dir, que no hi ha una única resposta a tot. Jo estic d'acord amb tu, ja veurem cap on va, no? Aviam, no sabem què passarà el dia 26 de juny, no? Doncs això, molt menys. Això no. El que sí que crec és que hem de tenir, el que podem tenir són criteris. És a dir, això t'ajuda a ser més humà, a viure un procés d'alliberament interior, etc., o no. I això passarà en qualsevol religió. T'ajuda o no t'ajuda? Ajuda a la societat que sigui més justa, més igualitària, no sé què, o no? Jo crec que en sentit genèric no ho podem jutjar, i penso que a vegades s'han fet judicis massa ràpids, i això de dir que és un neoconservadorisme i no sé què, quan després això, els indignats, i a Madrid n'hi havia horari, a tal hora mantres, a tal hora homenatge a la deessa terra, a la mare terra, a tal hora meditació, a tal hora concert de cuencos, vull dir que ja veurem cap on va. Jo crec que sí que val la pena tenir alguns punts de dir això és el que hauríem de veure. I després, respecte a les religions tradicionals, jo crec que el que hi ha hagut són moltes coses, però una és la crisi de les tècniques. Una crisi de tècniques, és a dir, les tècniques de la teva àvia, la meva àvia no era molt religiosa, les tècniques de la teva àvia, entre cometes, ja no serveixen. Allò que a ella li servia, aquelles tècniques i que tant les ensenyava i no sé què, per la raó que sigui, ja no sembla... En canvi,
Quin avantatge tenen aquestes noves formes? T'ensenyen tècniques. Si jo us dic ara, anem a fer una pregària o una meditació, si no us han ensenyat una tècnica, què farem? Si no t'ensenyen a tancar els ulls, a relaxar el cos, a respirar, com t'hi poses? I aleshores n'hi ha una generació que tenia unes tècniques que sabia com que els ajudava a entrar dins d'un mateix dalt, i hi ha hagut aquesta crisi i en canvi emergeixen noves tècniques que funcionen i funcionen. Problema, que vivim en una societat on la tècnica sembla que sigui Déu, que si una cosa tècnicament funciona és bona. I aleshores també hem de vigilar que l'espiritualitat, que la transcendència, que el sagrat no es converteix només en una tècnica, que hi ha molt més. Molt bé, obrim el torn. Us demano preguntes breus i que dirigiu a un o a l'altre. Senyor Pagès, endavant i darrere, sí. Ara li porten el micro, sí. No creuen que falla l'educació al nivell educatiu? Perquè l'educació és el que porta al final a l'integralisme tan bestial que estem tenint a nivell de coneixement espiritual. Jo crec que aquí falla l'educació. Hi ha una falta d'educació des de la infància fins a la senectud. I és un tema totalment pendent, a la meva opinió. Qui reacciona? Bueno, jo per al·lusions, jo soc professional, jo soc del gremi, no? Jo, com tothom critica l'educació i tal... La defenso. Sí, la defenso perquè la meva feina i que la cosa no és com es diu i tal. És a dir, jo no crec que el problema estigui a l'educació. O sigui, s'educa ara millor que fa 40 anys. Això ho asseguro. Ho asseguro. Els professors ara estan més preparats que fa 40 anys. Les tècniques, tot és molt millor ara que fa 40 anys. Això és indubtable. Els nivells depèn en què. Perquè segurament els nostres joves que avui estan fent la selectivitat saben menys història de la que jo sabia, però saben altres coses. Saben altres coses, saben més anglès, per exemple, que jo. Saben menys història, menys filosofia de la que jo vaig saber i que la que vostès van saber els que van fer el batxillerat antic. Jo soc de BUP. Però saben altres coses molt més que nosaltres. Saben fer servir el mòbil com jo no ho sé fer servir. Respecte a la religió, clar, què és causa, què és efecte? Jo crec que era el poeta Maragall que deia que pensem que, no sé com ho deia que pensem que l'educació són les arrels i l'educació són les branques tendres de l'arbre. Això és el que surt. L'educació és conseqüència de la societat. No tant la societat és conseqüència de l'educació, sinó que l'educació és conseqüència de la societat. És a dir, les persones no han canviat, els alumnes no han canviat. Jo porto 30 anys donant classe i els nens són els mateixos. L'entorn no. I l'entorn respecte a la religió ha canviat totalment. Totalment. Jo sé d'escoles religioses que van haver de canviar de fer la religió, de fer missa o de tal, que no se n'en sortien. No és que com hagin canviat a l'escola canviï la societat, sinó que com ha canviat la societat, no pots fer el mateix. Jo penso molt així, un altre debat fem sobre l'educació. Però... Endavant, darrere, sí, breu, i qui vulgui dels dos, endavant. Sí que va, sí. No heu esmentat el tema de les sectes. Suposo que dins d'aquests moviments de religiositat podrien haver-hi els vividors, els que no tenen escrúpols i que afecta a moltíssimes persones i moltes famílies han patit aquest fenomen. Endavant. Jo crec que és inevitable, no? És a dir, en tota forma religiosa genera grups del que avui en dia se'n diu de manipulació psicològica, no? És a dir, en certa manera la set de transcendència que comentàvem abans, sempre, com en tots els àmbits, hi ha qui se n'aprofita i genera una vulnerabilitat en determinats moments que genera aquesta emergència d'aquest tipus de grups. A vegades ens ha costat parlar de sectes perquè era un terme
difícil d'encaixar d'una forma, perquè s'ha utilitzat molt políticament per estigmatitzar determinats grups enfront d'altres, per estigmatitzar segons qui, però sí que parlar de grups de manipulació psicològica, és a dir, persones amb set de sentit, amb set de transcendència i altres disposats a aprofitar-ne. Sempre n'hi ha, i això genera una situació difícil. També és important dir que aquestes noves formes d'espiritualitat tenen moltes formes d'organització diferent, des de la més horitzontal, comunitària, assembleària, gairebé, fins a la totalment vertical, amb un gurú tradicional i unes disciplines rígides. És a dir, per això aquesta idea que intentava traslladar abans, de no podem pensar tampoc aquí, tot és adhesions dèbils, en determinats moments es converteixen en adhesions fortes i fins i tot poden ser perilloses. Sembla que hi havia una pregunta aquí. Vostè havia fet... Sí, Costa-li, sisplau. Moltes gràcies a tots tres, els tres, per tota la quantitat de coses que heu suggerit i que heu plantejat. Heu parlat de religió però no heu parlat d'església. Tant són noves religiositats sense església. Això a mi em fa pensar, i és una pregunta que us voldria traslladar, quina és la dimensió individualista d'aquestes noves religions sense església. I en aquesta dimensió individualista, quina és la pèrdua dels elements comunitaris que sempre les religions que tenen església han aconseguit construir. En el benentès que també religió noves, sembla que no hi ha mai res nou sota el sol. Torralba ha assenyalat on ens havíem de remuntar, però és que jo crec que hi ha moltes experiències, inclús en les esglésies endreçades, quan parlaves de les experiències, aquesta interiorització, fa poc, no ha estat una altra cosa que no és el cas, però què fa Santa Teresa si no en les morades fer un exercici i clar, ella vol estar, no vol sortir de l'església, ella ha d'estar dintre de l'església. És una interiorització que et permet estar amb els altres. No sé si aquestes noves formes, no per reprovar-les, sinó senzillament per analitzar el fenomen, per veure el fenomen, no sé si aquestes encara estan en aquell estat de construcció individual del jo excessivament individualista. I per això és per on algunes dimensions d'això poden tenir un cert perill. Sí? Jo crec que has plantejat dos fenòmens i que són els dos molt importants. Per una banda, la relació entre experiència sagrada i institució. És a dir, jo crec que és important dir que quan jo parlava d'aquesta experiència de transcendència sagrada, evidentment que la podem trobar en les esglésies, en el fons són les experiències fundadores. Quan una experiència sagrada va unida a una persona carismàtica és quan neix una nova església, en certa manera, és quan neix una nova religió i per tant jo crec que és important assenyalar-ho. Moltes d'aquestes noves formes d'espiritualitat o aquests desitjos de transcendència es produeixen en la institució. Què és allò de nou en aquestes noves formes? És que, en certa manera, la institució i l'experiència es separen. És a dir, passen a ser independents. Tu pots tenir una experiència de transcendència fora del marc institucional. O tu fins i tot pots estar en el marc institucional catòlic i tenir una experiència de transcendència que s'emmarca en el budisme. És a dir, és quan, en certa manera, institució i experiència presenten relacions diferents, no per força oposades, poden ser complementàries, però en certa manera es deslliguen. Ja no és la persona que és catòlica i llavors per tant segur que només resa el rosari i aquesta és la seva experiència, que és en certa manera unitària. Vivim una situació molt més fragmentària, una situació ambivalent entre experiència i institució. La segona pregunta que jo crec que és clau és la de la comunitat. Hi ha Peter Berger, aquest sociòleg conegut de la religió, que fa uns anys va venir a Barcelona i va dir si aquestes noves formes d'espiritualitat no s'institucionalitzen, no creen comunitat, difícilment perviuran o seran capaces de mantenir-se. Per a mi la resposta és molt difícil i és una de les més preguntes de recerca. Què passa amb la comunitat? Perquè al costat del desig de transcendència hi ha un desig de vinculació. Religió és de religar i de religere, del vincle també, d'aquest vincle amb els altres. La meva sensació és que es creen comunitats
flotants, diguem-ne, és a dir, que no estan incardinades en una institució estable, o allò, si heu sentit parlar de Zygmunt Bauman, del bloc, de la societat. Són comunitats molt més líquides, però existeixen i són importants. Tant com el que deia abans ell, que fins i tot a vegades són asfixiants aquestes noves comunitats també, perquè són molt dures, però són molt més mòbils i són molt més líquides. I per mi el repte és arribar a entendre com es cristal·litzen, com es configuren i cap on evolucionen en el futur. És una pregunta meva de recerca. Si un dia tinc la resposta allò segura. Clar, jo el tema aquest l'he treballat, l'he pensat i està al reencantament. Jo penso que hi ha dues coses que hem de tenir presents. Una paraula que tu has dit, carismàtic. Clar, l'església té origen carismàtic. O sigui, si nosaltres féssim un viatge enrere, fa 20 segles, i miréssim l'església, seria una nova religiositat, una vivència, una adhesió personal, no perquè és la família, tot ho contrari, tallo amb la tradició, talla amb els jueus, o talla amb els gentils, molt vivencial, i neix com una mena de cosa molt espontània. El cristianisme neix a Antioquia, no se sap ben bé com ni què, uns gentils reben el nom de cristians, que és un nom grec, no jueu, d'una manera així, era un grup, una nova religiositat. Després, què ha passat? S'han anat estructurant i periòdicament l'església s'estructura, asfixia a vegades i bum, i un nou moviment espontani, diguéssim, com el que tu al·ludies a Santa Teresa, i s'han anat fent aquestes onades, Santa Teresa, o hi podem dir Sant Francesc, etc. És a dir, hi ha un moment que la institució pesa molt i sorgeix una altra cosa, sorgeix dintre del si de l'església unes noves vivències que la renoven i tal. Però què passa? Que aquestes vivències no neixen del propi si de l'església, sinó que ens venen de fora. I llavors, aquesta és la novetat per mi. És a dir, com aquestes vivències que ens venen com de fora del que tradicionalment s'entenia com a església, com s'integraran. I després clar, respecte a la institucionalització, jo penso que a vegades es fa bandera de dir no, jo individual no institucionalitzar-se, però s'acaben institucionalitzant i a vegades es converteixen en sectes i sectes perilloses. És a dir, que les coses s'han d'acabar institucionalitzant i si no s'ha de d'una manera s'ha de d'una altra. I al final algú haurà d'haver-hi que mani. I el problema, igual que abans deia, que no ho podem posar tot al mateix sac, sinó que s'han de buscar criteris, aquí també. Quan tot això es vagi estructurant o institucionalitzant, no caurem en els errors dels quals estem fugint, per si no tindrem nous dogmatismes, que seria la secta, i el totalitarisme que veiem ara a nivell religiós amb els radicals ve d'aquí. Què passa que un dels elements que fa tan atractives les noves formes de religiositat precisament és la seva forma no institucionalitzada o parainstitucional, o com tu deies, comunitats poroses, comunitats molt líquides, de tal manera que no hi ha una distribució de rols, de funcions, una organització jeràrquica que genera tot tipus d'anticossos, més en un context com el nostre de crisi global de les institucions polítiques, econòmiques, religioses, judicials, educatives. Per tant, si et presentes amb el xassis o la carcassa de la institució, d'entrada ja generes rebuig, perquè no vull ser un subjecte institucional. Però, en canvi, com deia bé Peter Berger, perquè coneix molt bé la dinàmica de les institucions religioses i de les comunitats religioses, al final han d'organitzar aquella distribució de rols i funcions i per poder perpetuar-se en el temps. I llavors això és el que serà difícil veure com es compagina aquesta espontanietat i aquesta experiència comunitària porosa amb una organització institucionalitzada. Hi havia una pregunta aquí, perdoneu. Bé, no sé, sí, noto. Aviam, primer jo crec que hi ha dues coses a diferenciar. La religió del relligare i el ioga d'unir. Són dos conceptes molt diferents. Després, com s'hi pot arribar? Educats en un col·legis religiosos, 13 anys en religió catòlica. Després estudiar filosofia i lletres. Després fer teologia. Finalment 20 anys amb en Raimon Paniker. Arribes a la conclusió de poder continuar sent, paraules d'ell, quan ell comentava quan va anar a la Índia,
que va tornar cristià, hinduista i budista, com pot ser cristià, com pot ser de creences tradicionals orientals, el ioga, i ser les dues coses. I no confondre aquestes tradicions mil·lenàries amb un, com tu bé has dit, amb Patanjali o Mahabharata, el Ramayana, també amb banals, no crec que ho siguin amb absolut. I trobar-te tu mateix a través del ioga no és gens fàcil, ni molt menys. Que hi ha conceptes que és molt diferent d'anar-te-te'n, que te'n pots anar en un moment determinat amb algú, sí, perquè hi ha vividors a tot arreu, hi ha gent que veu en una persona dèbil que la pugui enganxar per les seves pròpies creences. Però seguir aquesta altra forma de creencia, jo crec que no pot estar renyit amb res amb la tradició cristiana. No, plenament, És un món en el que emergeixen molts hibridismes, aquesta és la realitat, i moltes mescles de diferents tècniques, opcions i actituds. Fem una última, si us plau, perquè davant, si és molt breu. Un tema crucial en este movimiento de nuevas formas de religiosidad es el tema de la creencia del creador del universo. Y entonces, en eso Paniker me parece que no se acaba de definir y tiene el concepto de unidad, pero yo creo que estas nuevas formas de religiosidad se tendrían que clasificar en las que creen en un creador del universo y en las que no. Y entonces eso puede ser motivo de cisma y entonces esto es un motivo de ruptura con la Iglesia Católica. Podría ser un motivo de ruptura con la Iglesia Católica y podría ser conflictivo. Reaccions, Josep o Marc? Sí, jo dividir... Jo penso que hi ha un problema amb les etiquetes. Hi ha algunes coses que nosaltres considerem que són catòliques o cristianes o no sé què, i potser un creient del segle IV o del segle XII no ho creia. I que a nosaltres ens sembla com molt fonamental, però són conceptes filosòfics nostres, occidentals, i que posem tal... Jo no sé si a la Índia es fan tant problema amb això. Jo no crec que a la Índia es preguntin qui són del Déu creador i del no creador. Jo penso que s'obren molt més a la transcendència, al sagrat, potser sí o potser no. Jo crec que això a vegades som nosaltres mateixos el que ens agrada estructurar i classificar, però que és més el nostre sentit occidental que no pas una vivència espiritual. Jo crec que molta gent que creu fermament en un Déu creador i un altre que no, es poden anar a pregar junts, a contemplar junts o no sé què, i arriben en comunió, diguéssim. El problema está en que el que cree en el creador te intenta imponer cosas del creador que han sido transmitidas a través de la tradición católica. Entonces eso entra en conflicto porque el que cree en el creador cree que quizás debe ponerte un estilo de vida. Pero el que no cree en el creador no le importa. Sí. Sí, però el problema no és si creador sí o no, el problema és hem d'imposar. El problema és aquest, creador sí o no. El problema és que molt sovint intentem imposar... Marc? Jo tinc la sensació que en certa manera la pregunta és interessant i m'ha fet pensar, però al final de comptes és les noves formes de religiositat, si en alguna cosa es caracteritzen, és que permeten un ampli registre. És que en certa manera es pot identificar en aquest context gent que, com deia ella, gent que es pren la via del ioga com una via molt seriosa i que no la declara com incompatible amb d'altres, fins aquí doncs un dia té una experiència puntual i molt més dèbil i que si li preguntes pel creador ja qui? Clar, jo crec que estem posant en un mateix sac o que inevitablement ho posem perquè ho tenen en comú tot un seguit de persones i tot un seguit de filosofies, de creences, d'espiritualitats que són d'origen molt divers i que segons quines d'elles ja no les podem ni interpel·lar perquè no tenen la resposta
Hem de tancar, us desitjo a tots un molt bon estiu i sobretot mediteu molt durant l'estiu. Que vagi molt bé, gràcies.